Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Bueno, en molt de trellat no, però normal. Soc Dolors Escamilla, tinc 77 anys ja, soc ja molt major i bueno, jo he tingut la sort d'estar en l'esport i tindre el recolzament de l'empresa Dorna en el seu moment, que era una empresa importantíssima, i me va ser molt fàcil guanyar un munt de títols que no els guanyi jo, evidentment. Tinguérem les millors jugadores espanyoles que se triaren un equip fantàstic i bueno, pues hem guanyat tots els títols. Ahí tens el currículum nostre. Així tenim la trajectòria, no?, en definitiva, d'un equip pioner de l'esport, una trajectòria que anirem descobrint a poc en este programa. Dolors, moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida. I vaja, podríem dir, no?, que eres una pionera, no?, en la gestió esportiva, perquè encara que lògicament directius esportius no han hagut molts en este país, era un coto privado a un gènere molt concret, que eren els homes. Pues sí, però bueno, jo sempre he pensat que és un poc una història que se ven, no? En el món uno té que tindre clar que pot fer les coses i entonces no n'hi ha cap problema. A mi m'agradaria, abans de passar al Dorna Godella, perquè nosaltres anàrem a Madrid d'una contertú en una empresa que sonava tant entonces a que mos patrocinaren? Pues perquè primer, i això m'agradaria deixar-ho molt clar, quan nosaltres vam a plegar ahir, és que jo me'n vaig anar un dia a parlar en Juan Roig, que ahir ho tens en el currículum, i li vaig dir que les xicones tenien que estar en un, jo no sé, campionat d'Espanya era. Sí, però el campionat d'Espanya, no me recorde, ahir estarà Cadete, pot ser. Clar. Entonces, dona compte, el cadete, no? Entonces, no podien anar perquè eren 8 dies allí, valia molta pasta, i entonces, bueno, pues, no sé com se posaren en contacte amb mi, i nada, jo, com coneixia a Juan Roig, pues, li quedi, me n'aní, parli en ell, te ho esquematisse perquè no se faci llarg, i ell me digué, feu-li el taló a Dolores. Pues el taló era important perquè eren 8 dies tot l'equip en ixe event, i això va ser el començament meu, que ahir m'enganxaren després, no? I guanyaren, que ahir ho tens també, guanyaren les xicones, d'ahir m'emprengueren a pujar i vull dir que d'alguna manera Juan Roig té molt que veure en aquest èxit d'aquests equips, perquè si no haguera sigut per ell, pues no s'haguera plegat a ningú lloc, clar. Esta és una història, estem parlant ara mateixa de mitjans de la dècada dels 80, ja tirant cap al final, aproximadament temporada 86-87, si no m'equivoque. Però esta història és la història del Club de Bàsquet de Godella, que naix l'any 1971 com a una entitat esportiva, i s'inscriu oficialment en octubre del 85 en el que seria els registres de la Conselleria d'Educació i Cultura. Aleshores, diguem, este club de bàsquet de Godella, que naix en el 71, es registra en el 85, va desenvolupant la seva labor de base fins que arribem a este èxit que fou en la classificació del Campionat d'Europa, gràcies al mecenatge de Juan Roig, que ja sabem que a nivell de bàsquet sempre s'ha involucrat molt en el bàsquet valencià. Les xicones poden anar a Madrid, suposo que seria en bus en aquesta època, perquè estem parlant dels 80. I què passa després? Perquè vaig a portar un equip d'una localitat mitjana o d'un poble gran, una ciutat menuda,
a Madrid a disputar un campionat és extraordinari, però no és tan extraordinari com tot el que tenim que contar a partir d'aquest moment. Bueno, a partir d'aquest moment se guanya, com ahir ho veus, eixe torneig i a partir d'ahí pues, nosaltres pensem, així se necessiten desgraciadament com sempre diners per a que això vagi més amunt i entonces en aquell moment n'hi havia que està encara la empresa Dorna, era molt nombrós el seu nom entonces perquè eren pioners en quantitat de coses i entonces jo digui pues a Madrid se n'anem a buscar a l'empresa Dorna. Va ser un poc una locura pensar que mos anaven a rebre i tal, però vàrem cridar abans des d'ací i mos donaren dia i hora. Jo crec que se van sorprendre perquè, clar, dirien, a veure, això, quina locura, no? I era José Ramón Guimarães, que després ha sigut el president durant molts anys d'este club que l'ha dut a, bueno, tot, a guanyar tot. Mm-hmm. Digam, en 86-87, no, quan el Sagrado Corazón, digam, es classifica a esta fase final, en les temporades 86-88, 88-89, l'equip es diu Godella Caixa València. Sí. I ja estem parlant de finals dels 80, primers 90, que anem a buscar a Dorna per a patrocinar un equip que ja està en Lliga Nacional i que tenia aspiracions a arribar molt junt. Per què es elegeix Dorna? Per què se l'eixix Dorna? Bueno, primer no se li ha donat, no li ha donat la importància que té el Caixa València també, que ahir va ser també on mos recolzarem i ahir ja va pegar una espenta important al tema, no? Entonces, vols dir tu per què el Dorna Godella? Sí, per bueno, què pues se busca aquesta empresa en concret? La empresa Dorna, pues perquè era molt nombrosa i és. Era una... Bueno, avui ho és en tot també, cotxes en tot, no? Entonces, jo vaig pensar que era una empresa molt, molt important, vaig cridar per telèfon, que jo no me n'anirà allà sense... I, bueno, jo crec que vaig tindre la sort de tropeçar en José Ramón Guimarães, que era un dels presidents de la empresa, però que era i és, ara està molt malet, pobret, i era molt de prop de la gent, era molt carinyós i és molt carinyós i molt... Total, que se n'anarem allà, Pepa Blasco, que és la secretària del Sagrado Corazón i jo, a parlar amb José Ramón Guimarães. Aquell se va sorprendre tant, li va fer gràcia, són gent que tenen molta importància i molts diners, el que al final nosaltres demanàvem pues era pràcticament res, no?, per lo que ells xeren, i se n'anarem allí, parlàvem amb ell, i mos digui, os vamos a patrocinar, Dolores. I després la veritat és que ell ho agarrà com un xoc, que era per ell, no?, divertit, se divertia, ell venia sempre als partits així, quan es va posar en marxa el club, venia sempre, quan venia així a València, nosaltres el convidàvem a casa a dinar, que també li feia molt de goig, perquè jo sé, si tu saps que jo visc en l'Horta, no?, el Camí Vell de Godella, nosaltres som llauraors, Miquel, jo no, però... I bueno, pues ell li feia molta il·lusió sempre vindre així, li fèiem una paella, passava, veia el partit, dinaven nosaltres i després d'ahir ja se n'anava a Madrid. Ell ho agarra com una... Jo crec que com era tan important i tenia tantes coses a fer, això li relaxava, no? I el feia divertir-se i venia i anava, duia un cotxe que te mueres. Allà sí estava en un moment. I total, que això va ser com vendre ahir. I diguem que és un xicot de recolzament que donava la temporada 89, encara com a Caixa València, el Godella Caixa València queda en 8a posició de la Lliga Nacional, i ja l'any 90, el Dorna Godella, primer any del patrocini, 4a posició en Lliga Nacional i classificació per a competició europea. Claro, vosaltres també, ja que senyalar també que bueno, pues Caixa València i tots els patrocinadors que vaig anar ho vaig negociar jo, no? Pues, té tanta importància com al final l'altra, perquè si no estàs en un puesto un poc que valga la pena,
pues segur que Dorna Godella a lo millor no mos haverà, no mos haverà patrocinat, saps? O sea, que va ser una caena de que m'emprengueren i ahí, pues mira, on aplegarem. Apleguem a primera classificació, diguem, en la història del club per a competició europea. Comença la temporada 90-91 i diguem que l'equip del Dorna estava prou bé, no? L'entrenador era un tal Miki Vukovic, que venia de guanyar precisament aquesta competició, no? Lo que ara és Euroliga, en aquella poca Copa d'Europa amb un equip jugoslau. Però no és només Miki Vukovic, que també havia entrenat a la selecció jugoslava, també és Rasija Mujanovic, és Natalia Saluskaya, que aquesta és de l'antiga Unió Soviètica, i un equip que pel que fa als jugadors espanyols, Anna Junyer de capitana, i pràcticament les millors jugadores del bàsquet de la Lliga Espanyola per aquella època. Com? Era un equip que agranava, evidentment. Bé, tot això, com es va fer en tan poc de temps? Pues perquè n'hi hagué un patrocinador econòmicament molt, molt important i que s'implica no sols econòmicament, perquè n'hi ha molta gent que té molts diners i no li pega per dedicar-los a aquestes coses, no? José Ramón Guimarães és que es va involucrar en el tema, se divertia. Jo crec que són homes que com han tingut la seva vida un poc tan liosa, de tant de nervi, tant de... Pues ell venia així, agarrava el seu cotxe, se'n venia així, se passava el diumenge i se ho passava molt, molt bé, no? I, bueno, pues l'equip que tinguérem nosaltres no s'ha tornat a veure més en la vida aquell que tu has nomenat. Era una cosa fantàstic. És fantàstic, és poc, vull dir, lo de reunir els millors jugadors de la Lliga Espanyola encara passa, però anar a buscar a Miki Vukovic, que venia de ser l'entrenador que guanyava tot, de Mujanovic, que venia era la millor jugadora de Iugoslàvia i d'Europa en aquest moment, també Saluskaya, que tenia una projecció brutal i que ha demostrat ser una de les millors jugadores de... Com se busca aquesta gent? Vull dir, com s'eix cap a fora a anar al senyor Vukovic i dir-li ha de vindre vostè a Godella perquè anem a guanyar-ho tot? Pues això se fa, desgraciadament, tot en diners, perquè si no és impossible, no? José Ramón Guimarães, en la seva empresa, que era potentíssima, que ho és encara avui, però entonces ho era, és que era impensable que un equip de bàsquet femení, no te ho pergues, pues no estava a aquest nivell, no se podia fer aquest equip, era un somni, no? I, sin embargo, com ell els diners es tenia ahí, que s'ha suscat allà, Mujanovic d'allà. Saps? És que en diners torrons, diguem així, en València, no? I és el que ell va fer el millor equip europeu, sense cap dubte. Però més enllà dels diners, vull dir, també convèncer, vull dir, és que jo encara no visualitze com el club de bàsquet de Godella se'n va a Belgrado o on siga a buscar a esta gent i dir-los, vingueu-se cap ací. És que el club Godella no se'n va a ningun puesto. El club Godella estem ací, som la gent d'ací, som els que estàvem ací treballant. Jo treballo ací en ixe projecte des de principi. Pepa Blasco, que la secretària del Sagrado Corazón, un montó de... Bueno, tindria que nomenar un montó de persones d'ací tots. Treballàvem ací i entonces José Ramón Guimarães tenia una persona de la seva confiança en la empresa que treballaven per altres coses i per altres deports, llavors les motos avui encara com està, no? Pues ells eren els que duien així les jugadores i era la seva responsabilitat. Jo m'encarregava de que així funcionara tot i punto. I bé, any 1992, una final, no? Va ser en Bari, contra un equip, el Kiev, que en aquella època encara era Unió Soviètica o poc li quedava allà, 66-56, com fa això? Pues va ser, no dic increïble, perquè l'equip nostre era sense cap dubte el millor d'Europa. Entonces, a eixe equip tan bo, molts equips a lo millor tenien problemes econòmics. És que nosaltres teníem una empresa
que no tenia cap problema en viatjar, en bones condicions, en, saps? Se tenia tot. Entonces, era normal que en aquella època este projecte tan important pues fora una cosa anormal en el bàsquet femenino. Un equip que era tan superior que, de fet, en aquella temporada 91-92 no va perdre cap partit en cap d'aquestes competicions que disputa i, de fet, crec que no va perdre ni els amistosos. Claro, sí, era. Claro. No fa falta dir res més. Claro, no fa falta dir res més. Però això, sí, per això els diners en la vida moltes vegades són tan importants, no? Uh-huh. Perquè per fer un equip que guanyi com este nostre, fer-lo de casa, en jugadores de casa i tot això és impensable. Això va ser un muntatge de anem a ser el millor equip d'Europa i del món. I ahí que n'hi ha diners i dus una d'així, l'altra d'allà, l'altra... Ninguna jugadora mos dia que no. Totes quan dien el d'Ornago d'ella, saps? Era... tampoc no cobraven les jugadores com se pagava en el d'Ornago d'ella, perquè José Ramón Guimarães era un tio també molt bona persona, és, ara està molt malet, però és també, és que era una cosa rara dins de lo que era el món de l'esport de la dona en aquell moment. Sí, perquè això també podríem comentar o no, si ara ja les condicions, diguem, d'entre l'esport masculí i el femení són lògicament diferents, fa 25 anys suposa que seria, pel que fa a la Lliga Espanyola, el nivell de amateurisme seria elevat. Elevadíssim, claro. Estem parlant fa molts anys. Bé, tampoc fa tants, però sí, ja fa uns quants. Ha canviat molt el món. I ve una temporada 92 en la que directament no es prenen cap partit i la temporada 93, a banda de guanyar la Copa del Món en Brasil, també tenim la Copa d'Europa que se torna a guanyar per segona vegada i al costat de casa, en Llíria. De gom a gom estava el allà hi caben un montó de gent. I estava, ja te dic, no cabia ni una agulla. Després varen muntar esta gent que era José Ramón Guimarães, va manar que se muntara una carpa al costat amb una orquestra, amb beguda per tot el món, berenar per tot el món. Claro, és que tot això són diners, i diners i més diners. Entonces, és molt més fàcil brillar en una persona aixina que no escatimaven, aquesta empresa no escatimava res per les xicones, el que fera falta. I en Llíria, que ja saps tu, que Llíria tota la vida ha sigut uns locos en el bon sentit del bàsquet, uh-huh, perquè els agradava moltíssim, pues allò va ser impressionant. Sí, clar, jugar a la final entre cometes en casa no deixa de ser també una alegria i fins i tot un avantatge, perquè saps que el públic va respondre. Claro. I respon el públic, l'equip que tens és el que respon, és el que va davant, si no, no se fa res. És que, claro, era tot lo millor muntat. I entonces, jo sempre, pareix que no valore el tema, sí que el valore, sí, però realment... La gent que venia a jugar contra nosaltres venia... sabia que no podia guanyar, no? Perquè érem les millors. Diguem que els únics rivals que potser que podien plantar cara era a nivell europeu la Comense, no? El Como, que mm-hmm, era aquell equip italià que, bé, algunes finals es guanyaren i unes altres es van perdre. Mm. El Como tenia també un equip molt bo, no? Claro, és que nosaltres n'hi havia equips, no tots, perquè, bueno, el deport femení és complicat. És complicat. Jo no vull ser, si no diu, que feminista que eres, és que és de veritat. Uh-huh. Però al final la culpa no la tenen ni els organitzadors, ni que siguin... La culpa la té, sempre la tenim, el públic. El públic és el que diguem, això va al davant o no va al davant? Saps què te vull dir? Entonces, claro, nosaltres, mentre la gent se va enganxar, que al final Pla de l'Arc estava ple, fijar-se que caben allí, però
fins i tot mos costa molt de temps. Nosaltres no sols tinguérem èxit, nosaltres arrastrarem el deport femení en el bon sentit de la paraula, perquè pues, s'enganxaven ja, és el més important també és que la premsa s'enganxe, que te fas a cas, nosaltres teníem tota la premsa amb nosaltres, però això era una feina també que se va fer, que és dureta, però que és imprescindible, vull dir jo que en diners torrons, sí. Perquè a tot això, i no ho hem comentat, la primera Copa d'Europa és, diguem, el primer campionat internacional que guanya un equip femení per equips en territori espanyol. Vull sí, dir, sí. Abans de l'any 92, ningú equip espanyol de categoria femenina havia guanyat res a nivell internacional. No, no. Però saps que a mi el que me dona molta pena és pensar que en per exemple el Dornau deia, no? Però altres clubs, el deport femení costa molt arrimar-li els diners que s'invertixen en tot el que és el tema masculí, no? Entonces, claro, no les deixes anar, no les deixes. Sin embargo, se va demostrar que quan les jugadores són les millors, que quan se fica, bueno, allí en Llíria, una orquesta per ballar, un montó de coses, pues resulta que, claro, esta aixina de gom a gom estigui allò, no? Però, claro, costa un montó. De fet, després se queda el Ros Casares i al final desaparegué. I desaparegué també com a vigent campiona d'Europa i amb el problema de ser públic de sempre. Claro. Tornem a la primera etapa del Godella, perquè el pas de Godella a Roscasares també caldrà tocar-ho. Diguem, arriba un moment que el Dorna Godella canvia el nom per Godella Costa Taronja, Costa Naranja. Sí. Això, penso menys, per què font? Pues perquè és una empresa agrària i que apoya... Bueno, nosaltres en casa som llauradors. Miquel, jo no, però nosaltres som llauradors. Entonces, quan se quedem sense... patrocinador, pues me'n vaig a parlar en ell, si me diuen que sí, i adelante. I diguem així, està dos o tres anys i arriba l'any 1996, no? Que és l'any a lo millor que un poc del lío, de l'embrollo, que no està molt, molt clar el que passa. L'any 1996 naix el Pool Getafe naix amb els drets del primer equip del club de bàsquet Godella fundat en l'any 71. I la base, diguem, es queda en València. I aquesta base del club de bàsquet de Godella tota la vida se passaria a anomenar-se Popular Bàsquet de Godella, si no m'equivoque. Sí. I és el que més endavant seria el Ros Casares. Però vull dir exactament què és el que passa quan en el teatre d'ací de Godella se fa aquesta reunió amb 200 persones. A veure, quan passen aquestes coses sempre és perquè el deport femení és molt difícil traure'l al davant, I la culpa la tenim nosaltres, la culpa la té la societat. La societat està acostumbrada més a... Tu imagina't ara el futbol, me'n passe d'una cosa a l'altra, no? Jo vaig estar en el Llevant de futbol, que jugaven de meravella, que eren les millors, però no te compares al futbol masculí. Per què té que ser? Pues perquè la societat és masclista, no? I ja està, i no se té l'afició de homes i dones. Per tancar el parèntesi del futbol, en aquesta etapa que m'estàs comentant, el Llevant femení estava en una categoria superior a la Llevant masculí, el Llevant masculí estava en segona, el Llevant femení estava en primera i el Llevant femení guanyava. Claro, sí. Tornem a Godella, any 1996... Per què se'n va una part de l'equip a Getafe i, sobretot, per què se queda una part de l'equip en Godella? Bueno, anem a veure, l'equip és de Godella i entonces així se queda una part i quan se'n va a Getafe se'n va perquè hi ha problemes econòmics i problemes de persones que,
que entren o no. Sempre, quan passa una cosa d'estes, sempre és per això. També n'hi havia en la empresa, claro, n'hi havia dos o tres persones que sempre estaven en el bàsquet, però al final ells eren de Madrid, no eren com nosaltres d'ací, no? I sempre estiraven un poc de la manta pa callà, més que altra cosa, sí. I dins de, diguem, la reflexió sobre la poca afició a l'esport femení que n'hi ha, sí que és veritat que com a mínim en Godella se va tindre l'orgull de dir continuem encara que siga en la base i mantenim viva la flama. Claro, però això és un... Això és un conformisme que a mi no m'agrada. Perquè les dones tenim que conformar-nos sempre en tan poqueta cosa, no? Si se xua de meravella i fan les coses molt bé, per què no, dic jo sempre. I diguem que més o menys aquest any podríem dir, no, que és un any també, no, de separació de camins. Per una banda, la part de l'equip se va a Getafe. Miqui Vukovic crec que seran també aquestes dates quan entra al València Bàsquet, un poquet abans fins i tot. I en el teu cas, diguem que també no serà pronte quan comences a col·laborar ja amb el que entonces seria l'Institut Politècnic Sant Vicent Ferrer, que és un equip de futbol fundat en l'any 93 i que també té una història darrere. Ahir n'hi ha una història bona, però quan el que jo vull deixar-te clar és que quan se'n va a Madrid, que volen... Claro, sempre n'hi ha gent allà que diu, bueno, perquè té que estar en la gent de València i en València i tal. Jo sabia que quan se n'anara a Madrid acabava el club. Perquè no són tot diners tampoc en la vida, entens? Els diners són importantíssims, però juntats diners tenen que haver grups de gent humana que es crega el que està fent. I si el que està fent no se ho creu, pues perds el temps també. 2 anys dura l'equip de Getafe. Ja està. Jo ho sabia. Però així també les institucions podien haver arrimat un poc més el muscle i tampoc se va fer, pues bueno, així no són les coses. Uh-huh. I així se les hemos contado, te digo, ¿eh? I diguem, vaja, sí que és veritat, no, que el popular, ara serà Popular Bàsquet Godella, continuaria, però tu ja no estaries tan vinculada a aquesta institució, no, perquè acabaries en el futbol. Per què acabes en el futbol? Pues acabe, com vols dir, que me n'anir al futbol? Sí, sí, vull dir, com te criden des de Sant Vicent o com... Pues anem a veure, jo sóc una persona, la paraula feminista no m'agrada, però la veritat és que sóc una defensora de la dona perquè sempre està darrere. Jo vull que estiguen igual, que siguem iguals tots. Jo tinc 3 fills, eh? Fills, no filles. Vull dir que... Però jo crec que tenim que ser iguals en tot, no n'hi ha per què ser diferent. Entonces jo, aquesta lluita sempre l'ha tingut. Quan jo me fique també en el Llevant, és que el Llevant de les dones estava deixat de la mà de Déu. Jo dic, ja tenim així una altra història, la mateixa, però a més criticada, perquè si, bueno, homosexualitat, saps? Sí. Que no vull tampoc coses fortes, però és aixina. I entonces, pues nada, al Llevant, a dur les xiques al davant. I el primer any que vàrem guanyar la Lliga al Barça, el Barça, ja no me recordo molt, però s'armà un cacau que mos llevàvamos, digue que el títol que no era... Mos llevà el títol i jo me posi cabota com fa sempre i pues se tingueren que menjar el rotllo, perquè jo sempre he anat en la veritat per davant, sempre, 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 sempre en ma vida. Si vols tindre èxit, sempre tens que anar en la veritat per davant. Entonces jo, xanxullos i líos i demés, a mi no me busques. I pues nada, estigui ahir en el futbol més bé que el món, que ahir n'hi hagué una lluita bona, eh? Analitzarem a poc tot això. Estem parlant de la temporada 96-97, que és, diguem, just després de l'any 96, que és quan ocorre tot el del bàsquet. Temporada 96-97, l'equip de futbol encara es diu Sant Vicent, i és l'any que se guanya la primera lliga.
I diguem que les xicones d'un club, podríem dir independent, no? Perquè en aquella època no se tenia encara el respaldo del Llevant, guanya la Lliga de Femenina, i diguem que el Barcelona tenia uns altres plans o... Bueno, ells anaven davant sempre i ja està. Jo també, és que me fiquen els fregaos només perquè sí, saps? Jo després dic, bueno, però per què me fiquen tant de lío, no? Jo vaig veure que aquelles xiques necessitaven també un recolzament perquè... perquè no estaven el Sant Vicent en el entrenador i les jugadores que ho tenien duríssim, jo dic, així n'hi ha que tirar-los una maneta. I entonces anir al Llevant i es digui, poseu futbol femení i agarreu aquest equip que va, el que no, els títols que vos van a faltar a lo millor en el masculí els aneu a tindre en el femení. I així no va ser. Tinc entès, no?, que el primer intento no va ser el Llevant, sinó que va ser el València. No, però no massa... Me donava a mi la impressió que el nivell un poquet per a entrar i per a ser... Mira, el València ara té futbol femení. Ara s'ho pren molt en sèrio. Claro, això ho han pren molt en sèrio, com tenien que haver-ho fet entonces, no? Però jo sempre he calculat, si n'hi ha dues opcions, quina pot tindre més èxit de moment. I entonces jo creia que el Llevant era el que tenia que eixir en este tema. En aquell moment històric, diguem que el Llevant s'ho anava a creure més que el València, pot ser? Pot ser que el Llevant tinguera més sensibilitat a lo millor al incorporar a les xiques que el València, que entonces era molt rimbombant, no? I vaja, és un fet, no?, que al final el Llevant sí que se va a creure, va apostar per el futbol femení, i en l'any 2000 el Llevant podem dir que va fer un doblet, va guanyar Lliga i Copa. En l'any 2001 va fer triplet, perquè no només va guanyar Lliga i Copa, sinó que també va guanyar Supercopa, i tot això amb el primer equip, l'equip masculí, jugant en segona divisió. Bueno, és que teníem un equip de xiques que era una passada a veure-les jugar, eren boníssimes. I bueno, ahí està el resultat. El resultat de les coses en la vida, no de deport de tot, depèn de lo que poses tu ahí, el muntonet que poses. Si tu, i a més, tens que crear moltes ganes, molta il·lusió. És molt important el tema personal, saps? Perquè, claro, el futbol femení, de moment, quan començaren, pues començaren complicat, no? Però després elles tenien un sou digne, que és el que jo volia, i, saps, vas canviar el tema. I des d'ahir començaren tots els equips a estirar de la manta també, perquè si tu eixes, o jo no, qualsevol, uno, que no fora jo, contagies a l'altra gent. Entonces, m'emprengué el futbol femení amunt, i bueno, pues fijat, oui. Uh-huh. Sense la col·laboració del Llevant hauria sigut possible això? El Sant Vicent encara pogut mantenir-se o no? Simplement condenat a la desaparició que ara ha estat? Segurament. Com tant, si tants equips femenins? Sí. Al Llevant se li deu que el Llevant tira una molt bona mà, les va rebre molt bé a les xiques, i també elles, les dones que som com cacicaces, que es diu jo, pues elles ho donaren tot també, i li donaren la importància que no se li donava entonces al masculí, perquè el masculí no funcionava massa bé, ho tingué per les xiques. Les xiques guanyaren tot i va ser molt important pel Llevant també. Estem parlant de la Superliga, estem parlant de la Copa de la Reina, més o menys la visió que tenia, a lo millor, l'opinió pública valenciana de tot això, quina percepció que era? Li donava la importància que es mereixia? Va aprendre a donar-li-la a poc o simplement... A veure, jo crec que el deport femení ara està més... Ara està pujant en totes les... de totes les maneres... Modalitats, sí. Modalitats. Però fins ara era molt difícil el futbol femení, però no el futbol femení, la dona en el treball, menys sou que l'home, és càrrecs importants. Ara s'està canviant la societat, però jo l'ha conegut quan jo era jove, que te puedes morir. A mi,
La dona no podia ser res més que ama de casa i poc més, no? Això no pot ser, avui dia és en càrrecs polítics, s'ha canviat tot, saps? Per sort. I vaig a nivell de la premsa, per exemple, li donava la millor cobertura als diferents esdeveniments o fins i tot podria passar que l'equip guanyara un campionat i ningú s'enterara? No, sí que mos, sí. Bueno, ahí també el que tens que fer, està clar que no és el que passa en el deport masculí, d'on acontarà l'èxit del Pamesa, no? Entonces, a nosaltres sempre mos ha costat més, però si tu fiques més ànim, més temps, més gent, més de tot, vas guanyant terreno i al final... Pues nosaltres, jo tinc quadernos de llibres enquadernats de lo que ha sigut la premsa i tal, i n'hi hagué un temps que les xiques eren les que tiraven del nom del Llevant. Això te'n recordaràs tu? És el que estem parlant, campiones de Lliga amb l'equip masculí en segona. Claro. Ja que parlem, no, del cas del València Bàsquet i el recent campionat de Lliga... Sí que podem veure, no, el millor dos cares de la moneda, encara que el Ros Casares tu no el toques directament. El Ros Casares, campiones d'Europa, desapareix amb el pavelló, diguem, amb problemes per a omplir-lo. I el València Bàsquet, precisament el que s'està trobant és que jugant en el mateix pavelló no poden oferir abonaments perquè n'hi ha més demanda que oferta. Aquestes coses pot ser perquè... Però ara mateixa. Estàs parlant del masculí? Sí, el València Bàsquet masculí no pot oferir abonaments perquè este venus ja tots. Claro, però és normal. Claro. Rocha ja també ha ficat molt de la... Bueno, no sols els diners, és que també ho ha viscut i entonces això se transmet, no? No sols hi ha que ficar diners, sinó, dona compte l'altre dia, el partit i com estava, no?, de gom a gom tot. Però això és un treball que ha fet este home. Dona compte que ell va ser el que a mi me dona el taló per anar-se'n les xiques a aquell primer viatge. Uh-huh. I de fet, ara mateixa, diguem, ixe contínuum que és el Club de Godella des de l'any 71, en el Popular Bàsquet després, Ros Casares... Al final, aquestes categories inferiors ha tingut també que absorbir-les el València Bàsquet via la Fundació, vaja. Claro, les té allí, sí, i dona compte tu, així el pavelló que n'hi ha tan xulo, això és un crimen. Això és un crimen que aquest pavelló no estiga, jo moltes vegades m'agarré així a això com dir... Me tenia que liar altra vegada jo la manta al coll i el cabasset que diu la cançó i a veure si, perquè a mi tenim un pavelló que és un goig, és una meravella. I està al costat de la ciutat. Que està al costat de la ciutat. Està al costat de la ciutat. N'hi ha un montó de gent saníssima, bona gent, que estan jugant en categories que són molt importants també perquè d'ahir ixen després els bons i les bones jugadores. I així a Godella, això és un luxe, totalment, saps? Jo sempre crec que Godella, és una opinió personal meua, no? Tenia que haver fet un acord en el Pamesa. Per atendre potser així categories inferiors. Claro, no? Claro. Jo, és que és un luxe les instal·lacions d'ací de Godella. A 5 minuts, a 10 minuts de València, jo crec que se tenia que haver fet un acord en... Però bueno, jo ja no estic en este tema, però moltes vegades, i n'hi ha club de bàsquet, però si vols, depèn a lo millor de lo que vols fer tu. Si tu estàs conforme com estàs, pues fenomenal. Però... Jo crec que per el bé del bàsquet, per el bé dels xicons i les xicones, sempre n'hi ha que lluitar per lo màxim. I jo sé que Juan Roig també ha fet molts acords en molts puestos en València. Jo pense personalment que n'hi hauria que dir-li, Juan, tens que vindre a Godella i tirar-los una mà perquè així s'està treballant molt bé, eh? Així estan treballant de categoria.
segur que n'hi ha clubs més importants que ells, importants vull dir de categoria i de tot això, mm-hmm. no? Importants, la paraula, si no està ben empleada, sí, mal. Pot ser perillosa. Pot ser perillosa. Però així estan jugant molt bé i ja t'he dit que fija't el pavelló, que és... Bueno, el pavelló se va fer per el Dornagodella, si no s'haverà fet, no s'haveran involucrat els polítics. Però en definitiva són unes instal·lacions que caldrà aprofitar. Claro. Entonces, aquestes instal·lacions tan importants i en tanta gent menuda, que també és molt important, que no sols hi ha que lluitar perquè siguin tots... de primera línia. Lo més important és que la gent de la base, el personal, els nanos, tinguin afició al deport i no a altres coses. Bé, no podem dir que podem deixar este desig en l'aire, a veure si per la glòria de València podem aconseguir, pot ser que algun equip de categories inferiors jugui en Godella o que puguen fins i tot entrenar així, que les instal·lacions estan. I si voleu, tornem un poc al llevant ja per acabar en el que pues seria mira, el repàs. Perdona que acabes tu, però jo pense que si se parlara en Juan Roig, jo pense que perquè és un home molt sensible al deport i té molta pasta, claro, que és molt important també, però bueno, n'hi ha molta gent amb molta pasta que és molt gorromina i no dona ni un euro a la societat. I Juan Roig està posant ahí els seus diners, que ell se divertix, evidentment, i és una publicitat important, però, hombre, això no se pot fer un poquet de... trasladar ahí a Godella algo que siga... que nombrós. Com a mínim sí que és veritat, no?, que s'han pogut recuperar aquestes categories inferiors del Ros Casares i que a poc ja estan jugant en segona divisió... i que hi ha intenció d'ascendir a primera divisió. Però saps una cosa? És molt ingrat, però és així, és real. És molt ingrat que mentre que no estigues en una categoria nombrosa, en unes figures nombroses, mira per què el Pamesa per què està. No veig el que ha posat ahí o el que posa Juan Roig. Claro, si no, no el públic som també un poquet fotuts, eh? Claro, nosaltres volem tots, volem guanyar, volem el millor, volem els millors jugadors o les millors jugadores. Bueno, tot això val una pasta, no? I també el València Bàsquet és avui el que és perquè va tindre en el seu moment a un exentrenador del Dornagodella. També hi ha que dir això. Claro. El primer campionat fue gràcies a Miki Vukovic. Claro, claro. Bueno, menut entrenador era, i és... Jo no sé ara per on vaya, no sé on està. Està retirat ja. Està retirat. Uh-huh. Però, bueno, el que va fer Miki Vukovic en un equip femení, això no ho fa ningú. Entre altres coses, perquè també se minusvalora el treball que se pot fer en les dones, en el deport en general. Pues no és així, no? I Miki Vukovic tira ahí de la manta i mira el que va fer. Claro, nosaltres guanyarem en ell perquè era una passada. I era dur, com una... Era dur, feia treballar a les xicones, mare meva. Dur, però bona persona, i agradable, i tenia moltes coses, té moltes coses. Però després se busca per internet a lo millor entrevistes a les jugadores que han coincidit en ell i totes tenen un bon record, diuen que era com un pare per a ells. Claro que sí, i tanto. Hombre, ja ho crec, ja ho crec. Si no, no se pot aconseguir, És que soles entrenar com si fos un autòmata en un baló, en una pilota, això no se pot. Tens que tindre, i si ell és un... té un caràcter així molt parsimoniós, molt d'atendre a tot el món, no té hores. Ell se lia a parlar i saps, és un bon tio, molt bona persona i molt bon entrenador. De l'escola jugoslava, que en definitiva... Que són boníssims, bàsquet... els millors. En bàsquet està tot dit. Pues sí. Doncs bé, ja se'ns està acabant un poquet el temps, ja queden uns 10 minutets, no?, per a finalitzar el programa. Tanquem ràpid, no?, parlem del Llevant també un poc. Diguem que en la primera etapa tu estàs el millor com a, diguem, dirigent, la màxima dirigent, no?, de lo que seria la secció femenina, i després ja estàs com a directiva, però un poc de tot el club, no? Bueno, però això va ser un tema ocasional, i això no. El meu és l'altre, és el de que les xiques funcionen, que les xiques apleguen, que les xiques... Bueno, vaig fer moltes coses molt importants allí, no? Celebrar en bodes que entonces no se podien celebrar,
fer moltes coses, que és el que a mi m'interessava. Estem parlant de normalitzar una sèrie de coses a nivell esportiu, a nivell social, normalització en definitiva. Claro, que és el que a mi m'interessava. I després ja d'això, jo ja estava contenta, ja me pareixia que havia fet el que jo volia, perquè la societat és un poquet masclista també. I entonces a mi me fastidia molt. Jo tinc 3 fills, no tinc xiques, no? Però jo sóc una defensora de la dona a tope, igual que... A veure, és que jo crec que som iguals, no n'hi ha... No n'hi ha per què minusvalorar a unes... Bueno, en el llevant, el llevant femení... Impressionant el que tinguérem que pelear. Però el traguérem avant. També, no, per alguna entrevista de... ja farà quasi 10 anys que feres, jo tinc la impressió, no, que l'època en què potser estaves, que estaves, diguem, de tot el club i no només de la secció, diguem, femenina, com que tu no estaves tan a gust, no? O... Pues no, perquè el meu era les xiques, allò va ser ocasional, allò va ser, no és que no estava a gust, és que si abarques molt, no al final, el meu treball en el Llevant era que les dones que volguessin jugar a futbol poguessin jugar, que poguessin jugar dignament, que els se pagara per jugar, i això és el que jo tenia que fer en el Llevant. Aquell moment del Llevant va ser un moment de lío de la junta directiva, i per a mi això no m'agrada, No, perquè tinc... No saps què passa, que tinc poca paciència, entonces, no, preferís no estar en aquests puestos. I diguem que si no se continua fins l'any 2009, no?, que és ja quan decidis retirar-te en definitiva... I de fet és curiós, no?, perquè diguem que des del moment en què tu deixes el que seria la tasca de gestió esportiva, el tot el palmarès del Llevant, que són 4 superlligues, 6 copes, 2 supercopes, tot es guanya quan tu estàs en el Llevant. Una claro, vegada que deixes el Llevant ja no s'ha tornat a guanyar. Claro, però és molt fàcil, perquè n'hi ha gent que no se creu, que no creu en la dona i que no li interessa i que no vol. N'hi ha molta gent que creu que les dones hem vingut al món a una sèrie de qüestions i altres no, i ja està. Entonces, no és que jo fera un milagre, és que jo me creia el que estava fent. I si se creu el que està fent, els senyors, qui siga, tenen igual d'èxit, no és especial el que jo vaig fer. Jo és que creia en les jugadores i creia en que podien ser com vulgueren, m'entens? I creia en que la homosexualitat està en el món, en homes i dones, en tot tipus de lo que siga i no passa res. És que som aixina, mos han fet aixina, el món és aixina. Ha de tindre un poquet de el cervell, no? De visió ampla. De visió ampla. Intentant fer una lectura un poc més positiva, també podríem dir, no, que comparant estos primers anys, no, fins i tot de finals dels 90, primers 2000, a l'època actual, la gent ja comença a creure's més l'esport femení i això fa que siga més difícil guanyar? O... Claro, n'hi ha més competitivitat, n'hi ha més gent i entonces és més difícil guanyar també, claro. I de totes maneres jo sempre crec que per guanyar els primers que tenen que creure seu són els directius, són més que estem fora de la canxa i del... Si aquell equip de bàsquet, de futbol, de caniques, de lo que siga, està ben atès, està motivat, té èxit. Si no, pues no, dona igual que siga home que dona que lo que siga, no? Molt bé, Dolors, bé, moltíssimes gràcies, no, per haver respost a la crida del nostre programa. Jo crec que amb aquestes reflexions podem deixar aquesta edició i vaig, estem molt agraïts que hagis tingut l'amabilitat de vindre amb nosaltres. Pues no, l'agraïment és meu, perquè vosaltres esteu fent una molt bona feina també i necessiteu el recolzament de la gent i que quan crideu a una persona X, que vinga, que faça l'entrevista, i això fa que funcionen també les coses. Els mitjans de comunicació són importantíssims. Jo me'ls cuidava com oro en paño, que dicen en castellano. O sea, els mitjans de comunicació poden fer que apuches o que te'n vagis a pique, con lo qual... Si la gent és lista, sap que vosaltres sou molt importants.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.